Bueno, ja. Estarem molt més íntims de l'ombra normal, no? I superat, no? Exacte. Vale, doncs havia pensat fer una cosa diferent, que serà que us explicaré una obertura amb molt de detall, perquè ja sortireu d'aquí dominant la proposta expert. Vale? Concretament una obertura que, com l'he preparat per aquest torneig i la tinc fresca, de fet la vaig jugar ahir, és aquesta. La defensa Carocan, vale? Sí. La variant... Sí, la jugo negra. Que, no sé si vosaltres feu el mateix, quan hi ha un torneig intento preparar coses específiques perquè hi torneig, no? De manera que els jugadors que es preparen contra mi probablement queden frustrats. Sí, s'han de preparar, no li van estar, no? Arriben a la partida amb una idea, no? I es proven que els hi faig mal. No sempre és possible, però si és possible és molt, molt interessant i imprevisible. Sí. T'ho diuen, eh? A vegades t'ho diuen, eh? A mi m'han arribat a dir, contra ti m'he preparat 5 coses diferents, perquè jo soc un jugador molt molest de preparar, perquè faig moltes coses. I que sents una sexta, i m'han arribat a dir. Bueno, i la Carocan en concret, bueno, evidentment per preparar-la t'has de mirar mil variants, però em centraré en la principal, que es considera que és D4, D5. No sé si sabeu que la Carocan és la defensa més democràtica que hi ha, perquè és l'única que jo sàpiga que té el nom de dos jugadors, no un. Perquè Carocan, sabeu, no? Que són dos jugadors alemanys, doncs és el nom. Caro i Can. I no hi ha altra obertura que... Bueno, hi ha alguna potser, però que no és tan popular als dos normals. No ho van ser. Un jugador d'un país o d'una ciutat. Però dos jugadors no estan usuals. Llavors, bueno, la variant que sempre s'ha considerat principal és cavall C3 o cavall B2. Algú sap quina diferència hi ha entre cavall C3 o cavall B2? O si és el mateix? No, és per si per protegir el fill blanc, si té que tirar enrere. Protegir el fill blanc? Quin era el fill blanc? Ah, no, perdó, no, perquè és la corba. És que normalment, tant si fas cavall D2 com si fas cavall C3 et prenen, un blanc es pren i queda a la mateixa posició. Però hi ha una petita diferència, que aprofito per dir-vos, que és que jo quan soc blanques, podeu mirar la base de dades, veureu que sempre faig cavall D2. En canvi, hi ha molts jugadors que fan cavall C3. Llavors la petita diferència és si el negre no fa D4. Resulta que també hi ha una defensa que es diu la Caro-Pi. Ho heu sentit mai, la placa de l'Oipi? És combinar la PIC amb la Carocan, no? I aleshores, aquesta idea de G6 té més sentit si el cavall està aquí que si està aquí. Per la simple raó que la pressió d'aquest peó sempre es pot solucionar amb C3 i amb el cavall aquí no. Llavors, a la variant de cavall aquí, G6, les blanques normalment juguen això. I ara fan aquesta. O sigui, han d'invertir un temps a H3, perquè la jugada del fill G4 es considera una amenaça, perquè el peó de D4 patirà quan desaparegui aquest cavall. En canvi, si tu tens el cavall aquí, aquest H3 te'l pots estalviar. Jo, de fet, he jugat aquesta posició en blanques, i aquí pots fer... El que passa és que difereix és que sortia del blanc de casell negre, no? Aquest, no? Sí. Sí, sí, sí. Com a la francesa i altres variants, no? No, perquè és com més prioritari fer un desenvolupament d'aquest tipus, no? No centralitzar, i ara el fet de fer un, hi ha moltes obertures que es retarda, i no passa res, ja trobaràs la manera, el cavall vindrà aquí o vindrà aquí, és com momentari, no? El tornament. Llavors a mi m'agrada més treure el cavall per l'altre, i estalviar-me a l'altre. Però, bueno, hi ha diversitat d'opinió, hi ha jugadors que fan cavall de present. Però bueno, això és una idea menor perquè el negre gairebé sempre fa D4 contra les dues. Fem aquesta. Llavors la principal es considera de part més que res per poder treure el fill. És una mica la idea de la Carocan respecte a la francesa, que la francesa sempre es queda dins. Ara pots fer aquesta. Aquesta variant del fill F5 es considera la principal i té... Algú sap com es diu aquesta variant? Que té un nom. No. Molta gent no ho sap. La variem cap a blanca. Ah, sí, potser. El fill F5.
Bueno, no és... Els noms no donen punts, no? Però em fa gràcia. El que li fa 5, la gana de cavall. I aquí, sabeu quin és l'igual blanc normalment? Cavall G3. Cavall G3 és la igual. La cavall G3. Sí, sí, sí. Vale, doncs aquesta variant, on el blanc acaba enrocant llarg i el negre curt i que hi ha posicions molt xules, és la que vull dir més. Algú sap de l'existència d'aquesta jugada? No és una alternativa a la normal que vagi a fer? No, oi? Veig que no. Aquesta jugada la va fer Fischer al seu temps i el major especialista mundial probablement sóc jo. Perquè jo a la base... No l'has estudiat. Aquesta jugada, jugadors que l'hagin jugat, en trobareu a mi segur, perquè l'hagin jugat moltíssim. No? Sempre he pensat, és un tema quasi filosòfic, no? Que quan fas que vagi a 3 i el fill a 6, potser hi ha gent que potser ho veu al revés. No, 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 si fas cavall C5, ve directe a E5. Bueno, ara, bueno, t'ho dic, cavall C5. Aquí, B6 em fan molt, és que ataco aquest peó, eh? E5 que dius existeix, eh? En plan agressiu, però em jaulo peó. Bueno, de la B6... I... Sí, això ho he girat uns cops. Torno. I aquí van jugant de tot. El peó. Per exemple, així. Atacant aquí i C3. Això ho he jugat un bon munt de vegades, però el blanc, tot i una mica menys de desenvolupament, té parella d'alfils i millor estructura. L'estructura negra és una mica trencada. I m'ha donat molt bons resultats, això. E5 no és única, però és una de les més agressives del negre. Quan faig cavall C5, B6 podria semblar raonable perquè no li mengis, i el cavall ve aquí. I algú podria dir, bueno, però aquí està pitjor que aquí, no? Que era la variant alternativa. Però aquesta variant també ha donat molts resultats perquè el negre ha perdut una miqueta de solidesa estructural a l'haver fet aquesta, i quan tu montis aquest esquema més o menys normal... Però la fa la gran neu. Sí, es nota una mica la fragilitat d'aquest peu, que preferiria que el peu estigués aquí que no pas aquí. No? Ha, a la llarga, hi ha una sensació de fragilitat aquí a la llibre. Evidentment el negat amb bijú, va i tal, i torpeixa. Però m'ha funcionat bastant bé, els cops que ho he jugat. I una altra de les idees que em va treure al principi d'aquesta variant de cavall C5 és que una jugada bastant natural és aquesta, no? Defenso sense habilitar, i bueno, i aquest cavall ja l'atacaré, per exemple, l'alfil, no? Dama d'un directe, no? També, també me l'he jugat, sí. Però queda una mica rara la dama després, no? Però bueno, us explico per què em va treure al principi aquí. Em va treure per aquesta idea, no? Li ofereixes canvi d'alfils i en lloc de prendre la dama, com a la variant de cavall G3, en aquest cas prenc de cavall. I m'encanta aquest cavall de G3. És centralitzat, dominant caselles importants i guanyant aquest temps contra i que va punxant el fil F4. Cavall F3, el fil F4, dama E2, i el poc ja, segurament. I és una posició xula perquè l'interessant per negre seria fer això, contra això, no ve de perdre temps amb la dama i fer això. Això seria l'ideal, però no pot fer-ho perquè aquesta és molt forta. Explico quatre truquillos que us poden... I el peó de G7 és delicat de defensar. De fet, la millor jugada és G5 aquí, però això ja genera uns foradets a la posició. Bueno, nous anàlisis... Guanyem un temps sobre la dama, la fiques aquí, no? I no cal ser Einstein per notar que el blanc està millor aquí, no? Foradets, aquest G6 és superior, si no pot pujar, que els cavalls van a E5. Bastant com ho va. Bueno, evidentment el negre no ho va millor, però com a idea perquè t'atregui aquest cavall F5, la volia comentar. Com a mínim que sapigueu que existeix, no? I això em fa pensar, una vegada vaig veure un article teòric en aquesta posició d'un jugador que potser coneixeu, Gurmaki. No sé si ha jugat aquí. Ja l'estiu també he jugat. Vale.
és un GM rus, no? Que en un article teòric va parlar d'aquesta jugada aquí. O sigui, no sé si sabeu que la variant normal del fil aquí, el ball aquí i el fil aquí, el blanc sol fer això i el negre ha de fer això, no? Per amagar el fil en cas d'abans. No? I llavors el format aquest deia, doncs ho faig directe, no? I quan el blanc faci això, això i això, m'amago directament. No? Segons ell era interessant. No? Tot i que és discutible, perquè clar, el blanc pot fer jugades més útils que 4 o 5 aquí. No? Però a mi em sembla una tonteria, perquè en lloc de fer aquesta, faig aquesta, la meva variant, on l'altre ha fet un axi X, absolutament fora de lloc. No? I el cavall F3 és molt més útil que axi X. Però bueno, això no, són variants petites. M'agrada també mencionar les variants petites que no coneix ningú. Però anem a lo gros, no? Lo gros és el fil aquí, cavall aquí, no? I el fil aquí. I el que us deia del tema filosòfic, quasi, en una posició d'aquest tipus, vosaltres què opineu? El cavall blanc domina el fil negre o el fil negre domina el cavall blanc? És una cosa que sempre em dona per pensar, no? O els sud-americans diuen abanicar, no? El alfil abanica el cavall perquè li controla tot el... Sí, sí. Heu sentit aquesta expressió de abanicar? Però jo compartiria el que diu, no? El que domina l'espai. És la meva sensació, i per això en el seu dia em va donar per investigar alternatives a aquesta i se'm va acudir a investigar aquesta. No? Perquè sempre m'ha semblat que aquí el cavall està malament, no? És poc operatiu, un moment. Sí. Està com dominat per l'alfil, no? Però bueno, és una sensació meva que no té per què ser compartida per tothom, no? Però és la que tinc, no? Llavors aquí, bueno, evidentment hi ha mig jugades. La que es considera més interessant pel blanc és... Això ho has parlat en blanc, tu. No, ho he parlat en negre, però no sóc objectiu. El que passa és que el llenc no li va fer, no? No va fer que vaig fer així, no? No va fer ni aquesta variant de fer, eh? Va ser diferent. En un llibre sobre la Carocas... Es va fer així. La visió. Estàs passant la pila més a negre, perquè ja ens està bé. Abans ho trobarem a blanques, no saps? Bueno, quan us he explicat que vaig de 5 és més personal de blanca, la que vaig jugar. Si jugo en negre, és a dir, sí, això vas canviant de color. Sí, veus que ja tens la jaqueta. Ja ens va bé, ja. En un llibre està dient que em va fer gràcia la manera com justificaven el 4 pel blanc. O sigui, per què el blanc, si vol treure avantatge, ha de guanyar aquest espai, no? El 4 i el 5. I deia que diu, claro, com el blanc no tiene ventaja, com el blanc no té avantatge, se l'ha de crear ell, no? És a dir, en totes les obertures sempre tens un argument per defensar aquest desavantatge. Per exemple, a la francesa el negre té un alfil dolent, no? A l'espanyola el negre té un cavall dolent. Això ho he d'explicar. Potser em direu que no esteu d'acord, però... Quan juguem l'espanyola, aquest cavall és la peça dolenta del negre. Pot semblar que no, però quan estudies l'espanyola, segurament coneixereu, no? Algú d'aquí potser va jugar, no? Aquesta es considera la variant principal, no? Les jugues que estic fent. Però sonen a tots? Sí. Bueno. F3. Oh. I ara H3, no? Aquesta és la posició principal de l'espanyola, en la que el blanc vol fer D4, no? Que podria haver saltat H5 abans de... Perquè mira't aquest fil que és molt bo, abans de jugar-te. Bueno, és que he fet C3 a la que... No, abans de fer C3 tu. Però és que el peó estava indefens. Ah, va. O sigui, a la que arriba fet C6, el va fer C3, en bo i en clans, no? Llavors aquesta posició hi ha milers de partides a la base. Doncs en aquesta variant, el negre té una peça dolenta, que és aquest cavall. O sigui, sabeu que aquí les més teòriques són aquesta i aquesta. Bueno, aquesta és la Chivorins i aquesta és la Brella. Brella. Totes dues coincideixen en que el cavall està malament col·locat a C6, s'ha d'alliberar aquest peó perquè influeixi al centre, per tant s'ha de millorar aquest cavall. I fins i tot amb pèrdues de temps, com que hi ha 8 per deixar-lo aquí... Això m'ha més útil, si no també ens obliga també moure les blanques. Sí. Mal que mal, queda arriba. Però aquest cavall queda també malament i haurà de tornar. Però també està a
ahí fue huir, ahí, por lo que he visto, me está mal. Sí, pero claro, bueno, hay gente que considera que aquí está maravilloso, y bueno, prefereixen. El Calcet, por ejemplo, o sea, que es difícil discutir más. Sí. Bueno, això era un exemple, no? De que a cada obertura hi ha una peça dolenta, no? La francesa és l'Alfil de Cebuet, l'espanyola és aquest treball que dona certs problemes. I... A vegades, no sé si sabeu que a vegades quan aquest peu arriba aquí, si aquest cavall no l'has reciclat, a vegades, saps que no pots tornar aquí i anar aquí? És una peça que no té massa recorregut, eh? O sigui, és una peça potencialment dolenta, no? Així, no? I a quasi cada obertura hi ha una peça potencialment dolenta, però a la Carocan no. A la Carocan, la posició era aquesta. Tenim la posició de l'abanicamiento de cavall, que dèiem. Aquesta. Segons l'autor d'un llibre que vaig... deia que el blanc no pot argumentar que el negre té una peça dolenta perquè l'alfil ha sortit, no hi ha cap... ni peó dèbil ni peça dolenta. Tampoc pot argumentar que té més centre, encara que es podria dir bueno, que és més central que aquest, però són posicions on a la llarga hi ha aquesta ruptura i aquests peons desapareixen i qui té més centre en realitat passa a ser negre, no? És l'únic que té un peó centre. Doncs és difícil argumentar que el blanc tingui avantatge. Llavors l'autor del llibre deia, i com no té avantatge, l'ha de crear. No? I aquesta petiteta avantatge d'espai que té el Frank Carrey després d'aquesta jugada, aquí sabeu que fan una aquesta amenaçant un cavall així, guanyant temps sobre l'alfil, la resposta estàndard és aquesta per evitar-ho. Ara guanyen aquest espai, aquí, i ara fan aquesta. Vale? I aquí, el fet que ara es produirà un canvi d'alfil ens facilitarà que volem ser roquillar, perquè hi haurà tret la A. No? I té bastanta lògica aquest abans del peó d'arc combinat amb en roqui arc, no? Perquè com el negre ser roqui curt podem pensar en atacar. No? Vale. Sí, perquè aquí, perquè un roqui arc, un mica temerari, no el negre, amb el peó de Cicis, no? Bueno, alguns ho fan, es podria dir que era la línia teòrica dels anys 80-90, el que es feia arcs negres, però ara tothom s'ha rogat. Això que deies, Marc, que les totes les partides són una pista dolenta, eh? Sí. Però quin és, per exemple, la Rosté Boc que treu l'alfa i les jugades al començament sí. I de fora del castellano? No tens el castellano? Intenta... Castellano. És que llavors en català, en fin, no. No. Ah, sí? Sí. No. Jo follow... Es. Si hablamos en castellano, ¿entenderás mejor? Ah, no, no, no. There's no problem, Night H3, it's interesting, of course. Va estar preguntant aquesta línia. Sí, per això. Però potser que ara són temps, però tampoc em queda dolent a l'altre. A la Rosté Moc, no? A la Rosté Moc. Sí. Espera, què opines? Bueno, és interessant, jo l'he jugat un cop. Jo no l'he jugat un cop. Si l'has jugat un cop. I vaig perdre. Mal record, no? No, però és perfectament jugable i quan me la preparava vaig mirar totes les partides del Rosté Moc i la veritat és que és molt sòlid. És sòlid. El que passa és que aquí sents la paret d'alfi sí. I perds un temps al principi, no? Bueno, s'assembla a la Carocan, de fet, sí. Perquè l'alfi a vegades te'l menja. Per exemple, la línia que diu ell de cavall H3, la idea és anar aquí i eventualment, en aquest sentit s'assembla, perquè acaba amb un alfi. El que passa és que volum, en alguna versió una mica diferent a vegades. Cavall H3 és interessant, sí. Normalment fan E6, cavall F4 i aquesta. Bueno, hi ha diverses maneres de jugar. I si l'altre es precipita molt a fer H4, que és la idea del blanc, eh? La idea del blanc no és tant menjar a lo bèstia, que com deies tu, t'obre la columna i de més, sinó la idea és fer un H4 i que aquest alfil pateixi, no? Que no puguis fer H6 perquè t'arruïnen l'estructura, la veritat. Però quan tu has fet treball F4, sí. haver protegit amb H6 el salt? No, no. Però tu has fet treball F3. Sí, però seria molt lent. Aquí, no? Aquí,
fer així per evitar que no s'obre la fil, no? Sí, però és molt lent, perquè amb jugades, diguéssim, d'iniciativa, que no són dos moviments de peó, sinó activació d'una peça, t'han obligat a perdre molts de temps, no? I ara mantenir aquesta. I el roc curt ràpid, i torna E1, i sacrificis a E6 de peça, a la que un peó negre arribi a E6. Vale. I quan l'agafa a E6, i el roc, aquestes posicions estan demanant a crits un sacrifici de peça a E6. Tipo, alfa per E6, alfa per E6, cavall per E6, i torna E1 a la següent. I per la peça tens dos peons i molt atac. Però clar, és factible i interessant perquè el negre s'ha endavenit molt en el desenvolupament, el fer axis, el fer accent, tan ràpid, diguem-ne. Pues, la teoria diu que és molt millor quan fan cavall E3, o cavall E2, perquè és el mateix, el cas que vindrà aquí. E6, cavall F4. Aquesta és molt interessant perquè d'una manera com oculta i dissimulada està evitant aquesta. La manera oculta és que fas aquesta, i li ataques el cavall. Llavors, clar, com ell no vol canviar, l'acpar i el negre es queda bé, ni se'n vol anar perquè llavors deixa d'amenaçar res, no? Si se'n va amb el cavall un altre cop, doncs llavors ja pots fer axil. Llavors, clar, la interessant seria aquesta, defenent-lo i tornant a amenaçar axil, però resulta que el negre, zasca, es fot el peu. Fot el peu. I segueix buscant malalfes perquè el tinc a l'altra punta. I curiosament no hi ha manera humana de que s'hagués d'alfes. Podria semblar que està raro, però no li passa res. Això explica que aquesta es considera precipitada i sabeu quina es considera la bona aquí? Aquesta. Ara ja estàs preparat per fer aquesta quan et facin de maquí. I per tant ara vols fer quatre la següent. Però bueno, ens estaria molta estona explicant la teoria, simplement unes pinzellades. Cavall F3, per tant, és interessant. Hi ha quatre és el principal, no? Anem, si us sembla, a parlar una mica de quatre. Cavall, aquest és l'ordre que es considera més interessant. Per aquest ordre, per una raó, no? Si féssim màxim primer, alfil aquí i cavall aquí, no amenaces cavall E5 atacant un alfil perquè ja no hi és, no? Llavors es considera més interessant fer-ho així, no? Primer aquesta, que sí que vols fer aquesta, atacant un alfil que sí que hi és, obligues a fer aquesta i ara un cop ja l'ha fet, ara sí que fa l'alfil. Alfil aquí i alfil aquí. Aquest alfil és fort i té lògica canviar-lo i a part, com deia abans, ens vindrà bé per a poc. No és millor que un altre blanc, com qualsevol altre blanc que hagi tingut. Interessant la pregunta. Jo crec que no, perquè vagi on vagi està molt limitat. Per exemple, si va aquí, diagonal tancada, i és una peça una mica, anem a dir, superflua, bueno, millorable, no? I en canvi aquest sembla que no estigui, però té una diagonal molt interessant. Llavors no m'acaba d'agradar, i aquí el mateix, no? Peça passiva que no va enlloc. Tampoc tu et deixes avui la columna ràpidament, no? Quina columna? No, que si vens aquí tens que acostumar-lo perquè la torre, com un rocall, estigui aquí. Ah, sí, sí. Per tant, t'està molestant. Sí, de fet, si et poses rocallar necessites alguna casella tipus E2 i si tens l'alfil, malament. Llavors, la tendència moderna és que tothom fa aquesta. Vale. I aquí sabreu, o us sonarà, que tothom fa alfil per D3 i dama per D3. Mencionar que Larsen, sabeu qui era Larsen, no? Ben Larsen, va jugar a diverses partides on es jugava molt sexy, que és aquesta. I que entre alfil pren, cavall pren. I us ensenyo això. No després el dret d'enrocar-se, no? Mantén el dret. D'enrocar-se, vols dir? Sí. Ah. És una opció, aquesta li permet, en un moment donat, no descartant el cartó. Per què? Perquè defenses millor aquest cavall. És que ho volia deixar com un apunt que ens servirà en el futur. Quan tu t'enroquis curt, normalment les jugades que encaixen amb enrocar curt són aquestes dues. Tens més controlat aquest punt, que és on el blanc et pot fer un atac. Entre
diguéssim que és passiu, no, això de tendre de cavall, però defensa bé la prova al futur. No? Però bueno, avui dia ningú fa, eh? Però ens servirà per una cosa que ha dit de després. Què fa la gent? Normal, no? Diguéssim, la fem pren. La fem pren i E6. Que curiosament E6 és més precisa que cavall i F6. Que em direu, serà el mateix, no? Perquè primer una, després l'altra, doncs no són necessàries. No? Doncs resulta que és més important començar amb E6. Això és una pregunta que vosaltres, però millor us ho explico, no? Sí. Estes, m'agrada molt aquestes sutileses amb els ordres de jugades i tal. Doncs la raó és que acaba sent el mateix si el blanc fa aquesta, que és la principal, i el rock ja, perquè ara fas cavall i fas 6. Però si el blanc fa aquesta, que és una altra manera d'alternativa a enrocar llarg, per enrocar llarg, fas cara que et sembla més natural aquesta, potser, no? O, i aquesta la veus més rara o les veus similars? Són les dues grans jugades. La fila de jugada m'agrada. Ah, més que el fil de dos? Sí. Vale. Per què? La veus més lluny? El veig més actiu, no? Vale. Bueno, té una virtut, primer que està més actiu i dos que treu aquesta casella de dama, també, no? Una petita virtut, també. Sí, sí, sí. Però té un inconvenient. I en aquest inconvenient és important haver fet E6 i no cavall F6. L'inconvenient és aquest hacke, que és la jugada que fan els bons, diguéssim, però no els fan el fill per mare. És un hacke que sembla el més tonto del món, no? Perquè dius, per què faig hacke, no? Resulta que si el blanc respon la natural C3, llavors no es pot enrocar llarg, perquè té aquest peu tocat. I tu es fa molt enrocar llarg. El negre segueix desenvolupant, el fill deixant, el recull, i el blanc no... està incòmode, no? Perquè evidentment no t'enrocaràs pur aquí, no? Si t'enroques pur, per què coi llences aquest peó d'any, no? Tu el que vols és enrocar llarg, però no pots perquè tens aquest peó, llavors estàs incòmode aquí, no? Llavors, amb el peó a C2, contra el dama sin jaque, la bona o la normal és tornar, no? A D2. I ara, si el negre hagués de fer aquesta, és com si el blanc hagués fet el fill de dos d'entrada i el negre hagués respost amb el C7. És la mateixa posició, em seguiu? Mm-hmm. Ha fet primer el fill fa 4 i ha tornat, però ell ha anat i ha tornat, per tant és el mateix. Llavors seria un petit triomf pel blanc, no? Perquè voldria dir que he fet la variant normal i li he obligat a fer la variant de la C7, que és una variant que una vegada ho xerrava amb el Paco Vallejo, que deia, en la variante principal de la Carocan hay que enrocarse corto o largo, ¿no? Hi ha la variant moderna que és enrocar-se curt, no? I hi ha la variant antiga que és dama C7 i enrocar-se llarg. Molt bé, s'enrocava llarg. S'enrocava llarg, perquè últimament molt poqueta gent s'enrocava llarg. Ah, sí. Ja, la moda és enrocar-se curt. I el Paco Vallejo em deia, es que los que se enrocan largo pierden todos, no? Em deia. Que la tendent, en el moment que xerrava, no, les últimes partides que ja havia seguit, els resultats del negre eren dolentíssims en la línia de Callar. Llavors el blanc hauria triomfat, entre cometes, amb aquest ordre, perquè l'has conduït a la variant d'en Roquiar, no? O com a mínim ha definit la de la C7 molt ràpid, que és per en Roquiar. No? Però resulta, com no enreda, que contra el fill F4, dama jaque bona i el fill torna, el negre no està obligat a fer dama C7 i anar-se a la variant que pierde siempre, que pierden todos, sinó que pot fer una jugada molt millor, que és important haver fet E6 i no cavall F6. I la variant em refereixo a aquesta jugada. És un descobriment relativament nou. Bueno, té uns anys, evidentment, però que antigament no se sabia. És que aquest alfil B4 és super sutil, no? Perquè el canvi dels alfils t'interessa amb negres, però clar, la clau és que passa si metgen, no? Doncs resulta que et tornes tranquil·lament i segueixes tocant aquest peó, per tant no es pot enrocar llarg. La que se'n va a les mans en aquesta per fotre'l fora, no? I ara, aquesta. Tornes. Llavors per fi es pot enrocar llarg i tu tornes. I
resulta que en aquesta posició el blanc preferiria no haver fet C4. Perquè el negre ja té un punt d'aquí de ruptura preparat sobre la de dominar el rei, però això és quasi anecdòtic. Aquests P5 serveixen per fer fora aquest peó, sigui que avanci, sigui que prengui o que prenguis tu, i guanyar un casillón aquí pel cavall. I el negre es queda molt bé gràcies a que té aquesta ruptura. El blanc preferiria tenir el peó aquí i muntar algun atac allà sense que el negre contraataqui amb P5. Hi ha moltes partides on el negre s'enfoca curt i fa B5 i aconsegueix un contraatac molt interessant. Llavors, a vegades em toca amb peó inclús, perquè aquest casilló ni les columnes es compensen. Llavors, el tema modern, diguéssim, és que la gent està fent el fill de dos. O sigui, el fill fa 4, es considera que en dalt de 5 el negre es queda 8. I aquesta és la raó per la que fan el fill de dos. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Vale. Doncs ja ens estem ficant, hem fet un camí llarg, però hem arribat a la posició principal de tota la carta. Vale? I aquí el negre fa cavall F6, normal, i el blanc fa en roca. Sí? No sé si algú aquí ho ha jugat amb algun color, però és igual, ho explicarem. I aquí les negres, el que deia abans del Vallejo, antigament feien aquesta, però ara estan fent tots aquests. I volen enrocar curt. Vale. Llavors, bueno, primera posició on us faré preguntes. Poseu-vos en la pell del blanc, vale? Sou el blanc. El negre acaba de fer el fil 7. Quines jugades candidates pensaríeu aquí en blanc? No cal que en feu grans càlculs, simplement. Primer, posa IP1, waiting move, a veure què fa. Waiting move, molt bé. Rei B1, com dient-li, te toca, no? No, no sé com va, també, que bueno. Que la veu flotant. Ja entrades per la Txefin, ai, per la Txefin. No, que ve diu, que ve diu, per la columna, que aquí, que no, per què, que no passa, no? Amb quina torre de les dues? Amb aquí, amb aquesta D1. Amb la D1? Interessant, això. A veure, el moment és rei B1 i torre D1. Me les apunto. Ens pots justificar que torre D1 t'agrada? Bueno, primer ocupa la columna que està oberta en un moment donat. Sí, com no tinguis plan ja m'explicaràs. No, però ens està explicant el seu plan, deixa'l. Tinc aquí la columna oberta i podria fer cavall. Cavall F5, estàs pensant? No. És endavant, és endavant. Ah, és endavant. Doblaria, posaria la torre o la dama a E2 i amenaçaria cavall. I en algun moment s'hi penja aquest, no? Sí. Vale, bueno, m'acabes de... Sense voler, m'acabes de mencionar una altra jugada teòrica, que és aquesta. Que manté la teva opció, però és més elàstica, no? Perquè no estàs tan obligat a fer aquesta. Passa una cosa, que és que si movem aquesta torre, està bé aquí, perquè el negre tard o d'hora farà aquesta reacció, tractant de, primer, liquidar aquí, segon, obrir una columna, i com aquesta reacció vindrà, la torre deu estar bé, no? Perquè la columna d'ESUS tendeix a obrir-se. És la torre que posaries. És la que estaria... Bueno, és una altra jugada teòrica és aquesta, sí. I és útil que l'altra torre. Sí, però algú podria... Si passen coses al centre, segur, no? Que estan millor les torres així. Però algú podria argumentar... Si fico aquesta torre, tinc menys atac, no? Quan vulgui atacar, estaria millor la torre allà, no? Llavors, costa, no?, definir les torres. Llavors, una manera de no definir les torres és el que veus tu, no? Aquesta torre... I a veure què haces, no? I després decideixo. Però tu és una cosa que no veia amb seguretat, perquè si havia d'estrenca per allà dalt, és que jo aquí un flanc del blanc clar no el veig, la veritat. Vale. Mira molt. A veure, podeu dir més plans, algú que se li rodeixi un altre? A veure si em dieu totes les línies teòriques, perquè aquí s'han jugat com 7 jugades diferents al blanc. Abans dic dama E2, portava el cavall A4 i tu deixant de F4, i acabes d'atacar.
és que en Cavall 4 recorda que la mirada d'aquest Alfio i la de Rossi, sí, a la que es facin aquesta, yeah, cuidadit, amb el Cavall, tot queda malament. Però Cavall 5 seria més ideal, no?, com a salt de Cavall. El que passa és que si ho fas directe, malament, perquè... El canviarà i se'n veia. El canvia i el canvia d'ames a sobre. Sí, va, d'ames... I el negre és feliç aquí, a tope, no?, perquè... Molt bon cavall, estructura... I això explica per què Dama E2 és una de les principals. Evita aquest canvi de dames i prepara cavall 5 tranquil·lament. Estem així. Dama E2 no és una jugada capritxosa perquè sí, sinó que pretén fer cavall 5 i un cop fet cavall 5 les possibilitats d'atac... Això està preparant cavall 5 realment? Sí. Sí, és el canvi de dames, no? Sí, sí. Evitant el canvi de dames i preparar cavall 5. Bueno, i també és un waiting move, com dius tu, de dir, a veure, t'arroques curt o no t'arroques curt, no? Perquè normalment, això no ho he dit, però a les línies de les roviables de la C7, quasi sempre l'alfil acaba anant aquí, a les del roviar. En canvi, a les del roc curt, va aquí. Llavors, clar, és com dir, és un farol que t'enrocaràs curt o no, no? Llavors, fer una útil, sigui aquesta, és del que està més... Llavors, a fer, és més útil d'anar dos que... Per què? Perquè vull dir, també tot treballant... Amenaçar el riu, no amenaçar el riu. Algú és aquí, no? Però curiosament, mires a... És a dir, que toca jugar tu. És com més constructiva, no? Ah, sí, no? Sí, però hi ha altres històries que ara t'explicaré. De vegades, quan estàs atacant en el flanc de rei, llançant el peu de jeu, això no m'ho ha dit ningú. Ningú m'ha proposat cap jugada amb aquest cavall. Moure aquest cavall, per llançar aquest peó, és de lo més natural que pot fer el blanc aquí. I no m'ho heu dit ningú. Perquè no som gens. I el ritme que hem, si no veiem això, ni el dit serem. Un cop veus que t'han fet el filet 7 i molt probablement se't volen enrocallar, una jugada que us ha de venir al cap és moure el cavall. Llavors, la més natural potser seria cavall i 4, no? Vale. Cavall E4... Per ajudes a negre de desenvolupar-se, no? També, no? Perquè canviarà el cavall F6, no? Sí, a desenvolupar-te i simplificar una mica, no? Però us ho explico perquè era la variant antiga, la que feia quan arribava a aquesta posició al principi, gairebé tothom feia aquesta. Ara ja no la fan, eh? Tant. Evidentment, sempre... Després de prendre i prendre, com m'indiques... I ara queda la torre blanca hipotecada a la defensa de C5, que és el que no m'agrada, no m'agrada. Ah, interessant. Ah. Bueno, però és una hipoteca relativa, perquè Dama E2, indirectament, tard o d'hora, si aconsegueixo fer això, ah, bueno, és el que vull, és una hipoteca en muntanya. Eh? No, és el que vol la blanca. Per què no feies cavall E2 amb la idea de llançar G abans? Sense canvi de cavalls, veritat? Ara ho explico, perquè és una tendència més moderna, a buscar... Per no alliberar tant el negre, no? Buscar el llançament del PDG sense canvi de cavalls és una idea més d'avui dia. Però bueno, us explico perquè aquí el negre està bé, resulta que han trobat aquesta jugada molt important. I ara el rei meu vindria bé tenir-ho fet, veritat? Perquè tot ha quedat peor. I la normal seria aquesta, fent fora la dama, però s'ha vist que després d'aquesta el negre és feliç en cas de canvi de dames perquè té una estructura més elàstica. Bueno, que si no fa aquesta es pot anar peor d'allà, no? El DAC 5, no? Bueno, a vegades és perillós per la ja, cosa, però... Que bonicitat d'enrocallar al final, sí. Però hi ha variants que t'acabes d'enrocallar amb negres i te'l pots pagar. Però bueno, explicar que aquesta línia s'ha jugat i bueno, el blanc busca al final, a vegades... Però no, aquí, poc menys, s'ha de canviar el blanc, aquí? Sí, sí, és la que fa, en canviar ja el filet 3, però no treu avantatge i és una línia que està mig abandonada. Fins que a algú se li va acudir la brillant idea en aquesta posició, la brillant idea de no anar aquí, sinó tornar aquí un altre cop. Que resulta que té una sutilesa curiosa, que és que si el negre fa el mateix, el blanc fa C4 i busca el mateix canvi de dames, el fet de la dama estar aquí i no aquí canvia els termes, perquè ara hi ha aquesta lliga, que amb la dama i tot no existia. I toca aquest peó i és super molest. I també el cop de Déu et molestarà. I la dama aquesta... Sí, la dama acaba aquí, en aquesta vida. Que no
és un lloc massa digne per una dama, no? És una casella que ens agradi. Llavors aquesta variant està abandonada per part del negre, es considera que no és bona. Però, contra dama D3 hi ha altres jugades que no són dama D5. O sigui, contra dama E2 la bona és dama D5, vale? Però contra dama D3 la bona és aquesta. Tocant els nassos al fer el fador. Llavors les blanques han d'admetre que està bé allà i ara tampoc està bé. I no és tan fàcil fer fora aquest cavall de G4, que podria semblar facilíssim, però sempre serien jugades lletges, tipus retrocessos, cavall E1, no? Que no ho volem fer. O cavall E5, però cavall E5, imaginem cavall E5, el negre canviaria. I amb tanta simplificació ja no hi ha l'atac que volia, no? De l'aquí, torres al centre, i a l'altre està bé. Tocar aquí al mig, ja. Sí, comencem a canviar torres, i el negre està bé. No? Llavors, torno a la posició inicial i anem a buscar altres maneres de jugar sense canviar cavalls. Ho has dit tu, crec, no? Sí, cavall E2. Exacte, cavall E2 no la fa ningú, és curiós. Perquè es considera que E2... Però si la matxina natural acaba sent G4 per atacar. Sí, tindria... El cavall E2 no vol simplificar-se com un jugador, no? Sí, però t'explico, faig una prèvia primer. Resulta que al principi, quan feien molt aquesta, que com us deia, ells per preparar cavall E5, al principi tots feien aquesta, no? Ara hi ha una tendència moderna a endarrerir la roca, però us explico el que feien al principi. Llavors aquí, algú, no sé qui, se li va acudir la brillant idea de ara que ja t'has enrocat curt, ara que ja sé que vull fer G4 i ara que ja sé que no vull canviar cavalls, que fer això ara perdré un temps, segur que no és bo. Aquest algú, que no sabem qui és, va inventar aquesta jugada, amb la... que sembla raríssima, no?, per fer G4. Però té la virtut que manté cavalls, a diferència de la variant de cavall E4. No? I el blanc vol fer algo tan simple com G4. I la dama E2 està molt bé, perquè quan el negre prengui, si el negre té els nassos de prendre, el peó F2 està defensat, i quan fas torre G1 atacant el cavall, no és tan fàcil sostenir-lo gràcies a que la dama toca aquí. Amigo. Perquè si la dama estigués donant voltes per un altre lloc, el negre a vegades pot fer passing i sosté bastant bé i no hi ha tant atac. No? Però si la dama està aquí tocant aquí, ha canviat molt la cosa. No? Llavors, la idea de fer cavall F1 enganxa molt bé o coordina molt bé amb dama E2. Vale, llavors dama E2 combina molt bé amb cavall F1, especialment si el negre se'n porta curt. I ara aprofito per enllaçar-vos, em recordeu el que he dit del Lassen, de que el cavall queda a l'accent? Doncs en aquesta posició vaig fer l'experiment d'analitzar aquesta, després de dama E2, en roc curt, cavall F1, C5, el gran frase típica que trobareu a tots els llibres d'estratègia, no? A un ataque de flanco contra en el centro. Sí. Como el blanco quiere hacer G4 y ataque en el flanco, yo reacciono en el centro. Com molt automàtic, no? Aquest C5. Bé, hi ha partides i tal, totes el blanc fa G4, perquè no perquè ha fet cavall F1. I sabeu, després d'analitzar-lo tranquil·lament amb la màquina i tal, quina és la millor jugada al negre segons la màquina aquí? La del Larsen. O sigui, la màquina no té nassos de Harald Seinfeld i diu que s'ha de fer aquesta. Per ralentitzar el tema del blanc del G5 i tu accelerar coses al franc de dama. No? De fer per D4, torre C8, dama D6, coses actives al franc de dama. I la posició és complexa i bueno, blanc té atac, però no és tan fàcil fer G5 ni tant. Vale? Això em recorda una conversa que vaig tenir amb la que us deia abans, no? Amb el Paco Vallejo sobre la Caro-Kann en general, que per cert, el Paco Vallejo defensava que quan tens l'obligació d'anar guanyant negres, era una xerrada que vam tenir, no? Quina és la millor defensa contra E4, no? per anar a guanyar negres? I ell defensava que era la Caro-Kann. Que nosaltres podríem pensar, ostres, té fama de molt sòlida, sí. Però segons ell no, perquè les sicilianes estan molt triades i hi ha moltes variants de taula forçades
la Nike, per exemple, està tot molt estudiat. I segons ella, a la Carocan, mantens moltes peces, no es canvien d'armes mai, i hi ha diverses raons per preferir-la, no? Com a arma quan estàs desesperadament necessitat de la victòria, no? I a les taules no es contemplen la Carocan. No? I en aquesta conversa estava també el Super López, jugador que coneixem i que ha fet una xerrada abans que jo. No? I ell deia que en posicions d'aquestes, quan el van fer G4, ell com que li sortia natural aquest cavall excepte, el recordo perfectament, no? Deia, no, cavall o xixi, i no hi ha nada. Era com molt optimista que el negre aturava a l'atac del blanc amb cavall excepte sempre. I me'n recordo que el Vallejo va dir, però estoy muy mayor para hacer jugadas como cavall o xixi. Perquè no li agradava, semblava molt fàcil. Però ara fa poc, en un llibre de la Carocan bastant modern, vaig llegir que l'autora, perquè és una noia, deia que mi jugada favorita en la Carocan és cavall H7, amb la qual no tinc clar si al final el Larsen acabarà tenint raó, no? Perquè la variant del Larsen consistia en tenir cavall H7 molt abans. I el mare del piso que faria aquí? Cavall H7 o podria dir una altra cosa? Arribats aquí faria cavall H7, però tres jugades abans no m'haguessin tocat cura encara, que és la tendència moderna i ara us ho explico millor per part de negre. No? Tiro enrere, d'acord? En aquesta posició, el negre acaba de fer el fill set. Us recordeu que aquesta és la nostra posició bàsica. Quines jugades hem mencionat aquí? Com a possibles pel blanc. Hem mencionat Ribeu, hem mencionat aquesta, de Mallorca, hem mencionat rei B1, hem mencionat cavall E4, hem mencionat cavall E4, però normalment precedida de Mallorca, no hem mencionat el cavall E2 que deies tu, anem a fer-ho ara, però ja tenim una pista de per què ningú fa cavall E2. E2 sol ser una casella molt interessant per la dama quan el negre fa aquesta. I és molt desagradable en blanc que s'ha de defensar aquest peó amb jugades com aquesta o aquesta, jugades passives. I el cavall de G4, és, curiosament, és molt molest, no? Perquè no és fàcil fer-lo fora, així com així. No? Llavors, en previsió d'aquests cavalls G4, volem, en plan, que es tenia dos per la dama, no? I no ocupar-lo amb la dama. Però avui estem demorant abans d'alguna gent? Sí, estem demorant, però curiosament, els bons han arribat a la conclusió de que hay que demorar. I fan la variant més popular i la que hi ha més partides, la que tu has dit al toque, així, sense pensar, és la bona. Bueno, la bona, la que avui dia té més aprovació de jugadors bons, no? per dir-ho d'una altra manera. És com dir-li al negre, te toca. Vas de farol o te quedes en tocar corto? Si te toca corto, voy a mover el cavall i te voy a lanzar el pendejero. I aquí, a les primeres partides, tothom s'enrocava curt i ara han descobert que és interessant enrocar curt. No? Si t'enroques curt, la variant més interessant és aquesta, i el negre no té allò, us recordeu que tot es basava en canviar, atacar i fer un dama aquí molt ràpid tocant aquest? Ara ja no ho té. I el rei meu ens és útil en aquesta. I ja està enrocat curt, perquè a vegades es pot fer un amago d'enrocar curt i acabar enrocant llarg, però ara ja està en curt. Llavors, aquesta jugada és perillosa. No? Però, el divertit és que ara els jugadors de negre juguen una jugada molt fina, que és aquesta. Què us sembla aquesta jugada? Jo estava anant com ella, o què? Ah, no ho sabem. És la gràcia, no? En blanc tampoc pot saber exactament per on van els tiros. Però la idea és profunda, no? Punt número 1, comuniques torres de manera que una jugada tipus cavall 5, que podria semblar bona, perquè ara ja no hi ha aquell canvi de dames com vol, no? Però recordeu que vas sí, canviar sí. Dama, cavalls i dama. Ara ja no. Però... El dama B6 acaba sent molt útil perquè ara la dama blanca E2 a D3 està... rep la mirada de la torre i no està còmode, no? Diguéssim. A més a més, si va a E3, canvia cavalls, canvia dames, i quan es acudís, no? El negre? Sí, exacte. Si no és a E3, podria canviar cavalls i dames, i salta a D5 i estaria feliç. El negre també vol fer aquesta, i trencar aquí aquest P1
considera que el negre es queda bé. No? Llavors, que bé, quan el cavall de 5 quasi no juga, eh? No, atenció. Llavors, una altra que sí que juga és aquesta. És interessant conèixer-la perquè ara, amb el peó de 2 defensat i no hi ha aquell dama de 5 abans, podria semblar que és una versió millor. Però les negres han trobat aquesta seqüència molt xula, que és que fas tu mateix, fins aquí normal, no? Les blanques retiren la dama a la casella normal. Recordeu que quan el cavall vingui aquí, toqui aquí, E2 és supernatural com la cadena per la dama, la fa millor que D3. A més, a D3 està la columna. E2 és més natural. I aquí hi ha una jugada de negre molt ingeniosa, molt xula, que és... Ingeniosa? Sí. O sigui, no és la primera que em pensaria en aquesta posició. Que, bueno, podeu provar a pensar-lo a llegir-me-la. L'acabaré dient. Una jugada que m'agrada molt. Cavall de 5. Cavall de 5. Escolta. Bueno, no és la que... Però veig que amenaces el fil A3, no? Però jo estic amenaçant el fil A3 i si hi ha el fil C1, cavall C3, jaque, ganant de la demà. Sí. I directe, F5 directe. Però bueno, rei A1 potser primer, ja, i després rei A1. I F5 directe. Hi ha C4, hi ha moltes coses. Sí. F5 directe. Ai, perdona, F5 directe. Ah, cultura ja. Pot ser. I llavors, com, si menges bé ajudar el fil... Però, jo... però es porta un temps amb el fil, no m'agrada. Perquè has fet el fill a 7 si després prens tan ràpid. Yeah. Bueno, pot ser, però... Perquè si jo t'ataco el peu de F2, després el tenim al cavall, ja tinc tres peces. Marejante. Uf, el peu de F2 te l'entregaré segur, eh? Sí. Com dir això... això... Se me'n va amb aquesta, no sé per què, per llançar peons. I tu tindries nassos de fer el teu peu F2 o et faria molta por? A mi em faria molt. Obrir-te una columna m'agrada, però... Ho veig superimprudent, però hauria de calcular. Cavall C4 seria una bona resposta, crec. I no sé on fiques la dama. Torre, però no té per què prendre el negre, tio. No, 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 però ell no tindrà la pèrdua i... Sí, segurament no podrà ignorar aquest peó. Però bueno, ha partit un temps amb l'alfil, aquest cavall és 5, pot anar C4 o no, simplement F4, G4, G5. Jo veig bé el blanc aquí. Recorda que aquest cavall, al tocar aquí, evita que t'enroguis ja. I el punt és molt imprudent quan hi ha un G4 ja super ben preparat. Per tant, podríem valorar que aquesta posició la gasta millor. No? Per tant, la jugada ingeniosa de Can Bateria no és aquesta. Us la dic, eh? La jugada és... No, que sí. Que em direu que és una normalitat posicional, no? Però resulta que si el blanc doble peons, el negre es queda molt bé. Per què? Algú m'ho pot explicar? Perquè el negre està molt bé aquí. Columna C. Columna C. El cavall de 4 és cavall de 5. Ah, aquí ho volia. El cavall de 5 del negre serà impossible de fer fora. Intocable. Intocable. Hi ficaré un cavall aquí. I hi ha tanta minories, no? La columna C, els peus que avancen, el de A, el de B... I el rei, una iniciativa. I el negre no pateix. Exacte, tant. No pateix. Doncs el negre està de conya, no? Però algú pot dir, bueno, però el blanc no té per què canviar d'armes, no? De fet, la principal és aquesta. Llavors ve Hacke. Hacke. Oh. Amb la qual el rei veu potser no està tot bé, no? Perquè ha de prendre un temps, però el rei A1. I aquí, després de llargues investigacions, he arribat a la conclusió de que cavall per A5 és imprudent, aquest peó, hi ha un valent que se l'ha menjat. I a la meva base de partides només hi ha una partida que algú hagi fet cavall per A5 aquí, i de fet és dolenta. I de perdre. Això m'acaba de guanyar, però no li van fer la més dura. I, bueno, he arribat a la conclusió que la bona, ara us explico què passa amb cavall per A5. La bona és en roc llarg, curiosament. Has fet com un amago de roca curt, però com el blanc ha perdut alguns temps, això de rei viu, rei A1, aquest C4, resulta que el negre està bé. I una de les raons que està bé és que aquesta, que sol ser la jugada estàndard per castigar els enrocs llargs, perquè clar, t'ataca aquest peó i què has de fer, defensar passiu, el blanc segur que està millor, no sé si has de fer això. Però resulta que
digamos, y no es pot jalar aquest, digamos, ¿por qué no se lo pot jalar? Por el 8 y por el 4, ¿no? Simplemente porque el caballo no te no té la tirada bona, porque sí, la única casilla es aquí, pero ya toca el 4. Y adiós caballo, ¿no? Por tanto, guanyarían las negras. Por tanto, aquel caballo 5 no es pot fer, y bueno, la teoría, así, el último grito de la teoría es que el negro está bien en esta posición. No pot fer la novia. Pero aprofito para hacer un mini ejercicio, que es en esta posición. ¿Por qué caballo para que 5? No es bueno. Porque la jugada que hará el blanc es difícil. Bueno, porque fa G4, seguido de torre D1, G1, amb lo cual la dama está obligada a defensar el caballo y a partir de aquí puedes hacer descubiertas, ¿no? ¿O no? No, pero es igual. Lo comentem igual. Te dius algo així, ¿no? ¿Y ahora qué fas? Bueno, he de defensar el caballo con míticas y no només tinc aquesta que deia. Pero curiosamente no hay un ramat directe que ara guanyi una cara. Espera, no pasa nada. Caballo d'axing està algo fràgil, però tornarà, no? O saltarà aquesta quadra. En cas que moguis el caballo de F3. No passa res, no? Tens dos peons de menys, no sé. Estem així. Però llavors sí que... És que és una jugada una mica sorprenent perquè no... Normalment, quan et fan caballo per axing vols castigar de manera violenta. I la jugada és... canvia de dades. I és duríssima, molt més del que sembla, perquè ara què passa? Amenaço torna per cavall, no? Si canvies dames, la gràcia és que prens de peó. I ara aquest cavall què li passa? L'has d'aguantar amb el peó, no? Però després d'aquesta què li passa al cavall? Que ara ha de fer enxetar un cavall. Què els passa als cavalls fent enxetats? Que són molt dolents, no? El nen recupera el peó i té un avantatge aplastant, no? Perquè aquest cavall està fatal. Molt difícil de veure això, eh? Sí, sí, sí. I a més has de veure un altre detall, que és que... això estava així, com el voleu, no? Després de dama E5, podem veure que dama pren, peó pren, és problemàtic pel cavall, i dic, bueno, doncs el torno directe i que canviï ell, no? I no serà tan greu, però resulta que aquesta jugada és duríssima. Perquè no et deixa trucar curt, perquè tens el fil D7 penjat i et toca el peó de B7, el de C6 amb jaque i el negre està fatal aquí. Ha guanyat un peó absurd, el peó d'axing, que no li està aportant res i a canvi la dama ficada ja fins a les entranyes és molt molest. Per tant, cavall per axing no és la jugada, però en roc llarg, com us deia al principi, és bona i la teoria diu que el negre està bé. Llavors, torno enrere. Recordeu aquest dama B5, que és una jugada que m'encanta. Estem així. El blanc ha fet la ultra sutil rei B1 i el negre ha respost amb la ultra sutil dama B5. I tots dos estan com el Fuchsbank, no? Perquè tots dos volen... el blanc vol, enrócate corto d'una vez, por favor, perquè t'he quedat a cap. I el negre va fent jugades útils. Anem a veure si és útil, perquè tens torre de 8 i comuniques torres i tal. Però en el fons el negre voldria enrocar-se curt. Llavors, després d'anar a veure si és, el blanc que està fent aquesta suma de jugades útils, quina creieu que... quines candidates consideraríeu? I si feu el blanc? A veure si em dieu les línies més teòriques. Però què és el que he dit ara? Quines candidates, si sou el blanc aquí, pensaríeu? Què faríeu? No sé, torre 1, cavall 4, cavall 5, no sé, les que estem pensant tota l'estona, o no van estar? Ai, també, no sé pas. Perquè l'último grito és una jugada que dubto que me la digueu perquè es contradiu una cosa que he dit abans. Home, C4 seria lògica, no? Ja que tenim el rei B1, no? Doncs sí. El último grito és T4. Us en recordeu que abans hem dit en certa línia que el T4 li donava al negre aquest tema? Però ara, justament que tens la dama aquí, és un bon moment per fer C4. No, no, és veritat que el cavall es posi a la casella forta de D5, no?
Bueno, i també té una virtut brutal el C4, que no me l'heu dit, però és molt important, que és que quan el negre algun dia reaccioni al centre, que és una de les coses que no, dama B6 prepara, no? Una torre al centre, molestar i eventualment trencar. Però aquestes trencades, anem a fer-ho directe, són dolentes si el blanc pot respondre a D5. I ho pot fer gràcies a haver fet C4. Per què és tan forta C5? Perquè després de peó part, què passa? El cavall dolent de G3, bueno, jo li dic dolent perquè és una peça que ens està donant volada blanca, es torna monstruosa arribant a F5. Atacant l'alfil, atacant el peó i tot tipus de desgràcies li estan esperant el negre. Llavors el negre s'ha de calmar en les seves ànsies de fer C5 perquè D5 és molt forta. Aconseguiu, no? Llavors aquest C4, que la jugada abans no hagués estat massa fina, ara, just amb la dama B6, passa a ser bona. I a sobre té una altra virtut, que és que la dama, quan sigui intimidada per la torre, es pot amagar aquí. Doncs recordeu que no parem de dir variants on la dama, quan ha de moure, mou aquí sempre? Doncs han descobert que la dama aquí està millor, molts cops. Per què creieu que està millor aquí que aquí? Perquè si ataca el peó aquest, amb altres tres després, defensa el peó i encara vale, defensivament, defensa B2, però si no tira 3, això estic d'acord. Però hi ha més coses. Hi ha més coses. Què li vas a dir? Sí, sí. No, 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 en ella dic que l'altre que aquí podria atacar sobre G7 més endavant. I, o sigui, en dama C2, després de cavall G4, sí. Alfil C3, defenses el peu de F2 lateralment. De F2, i l'alfil aquí també, quan puguis fer un nominat D5, i des del fil encara te'l... Vale. El cavall se'n va allà. Despensant, ficar-te així, no? Sí, perquè el cavall no té cap mitja. Vale. I en un moment donat, el pas de 4, el de 5, i des del fil encara no va tant. Faltarà que es pugui, però... Bueno, va, en un moment donat. Si el Nea fa això, ja ho segur, eh? Si el Nea no ho fa, anem a veure si podem fer de 5 o no, però serà una idea. De tota manera, aquest el fil C3, cuidado perquè a vegades el negre és feliç de canviar els fils i a vegades havia no fer-lo massa ràpid. Si et busquen canviar els fils, te lo guarda. Perquè com ho quiero atacar, quiero pieza, no? No vull simplificació. Però bueno, la idea d'anar aquí eventualment no dic que no. Eh? Vale. Bueno, hi ha un tema que és el següent. Imaginem que el negre és... com ho escriu això? Que el negre fes aquesta posada, vale? Mirant a la... La dama s'amaga aquí, vale? Per explicar-vos coses que poden passar. I a més se'n pot imaginar. I ara... Bueno, ho explicaré després sobre la variant esteòrica, perquè em vindrà bé el que juguen els bons. C4, heu entès totes les seves sutileses. Amagar la dama aquí, que està millor que a E2, després explicaré una variant i preparar D5 a la que el negre faci D5. Són dues virtuts en home. Llavors aquí, pensant no, si el mille no anada... I aquí és una posició supercuriosa perquè tots dos estan una mica en fucs, no? Ens agradaria llançar el blanc, llançar el peó de G ja, però per llançar el peó de G has de fer jugades de tipus aquesta, vale? Que no parem de veure en altres variants, però quan fas aquesta, el negre reacciona al centre molt ràpid i el D5 no té tanta força perquè tu voldries tenir un cavall aquí per quan et treguin, saltar, no? I començar a tocar aquí, sacrificis aquí i atac, no? Però enteneu quan dic fuig blanc a què em refereixo, no? O sigui, jo soc blanca i estic esperant que tu facis aquesta i a la vegada m'agradaria m'agradaria treure el cavall per fer G4, però si ho faig, em reacciones al centre i tinc el cavall descol·locat, descentralitzat. No? I aleshores la gràcia és trobar algunes jugades mínimament útils per part del blanc per optimitzar el fet que el negre no pot fer això perquè de 5 és forta i a veure què fa mentrestant. No? Bueno, tot aquest rotllo que us estic fent és per que entengueu la jugada que ara és l'últim grito en aquesta posició. A veure si algú l'endevina o se li coneix.
O sigui, estem buscant una jornada útil per no fer cavall F1 encara, no? Però que aporti alguna cosa després en l'atac. Quina jugada pot ser aquesta? Difícil, no? Bueno, sense canvi, sense haver de canviar, clar. Sense haver de canviar cavalls i les aquestes. No? Exacte. Sense, no? Busquem no canviar cavalls, no canviar res de fet, ni el fil, no? Perquè el fil fet és que deies tu, potser el fil B4 tenia una resposta bona. Sistemàtica. Bueno, us ho explico. La jugada que han arribat a la conclusió que és la millor és aquesta. Perquè bueno, és útil en general, està més actiu, recolza més el cavall E5 i manté el cavall G3 de manera que aquesta segueix sent fluixa per aquesta, com tota l'estona passa. I l'autor d'un llibre que defensa que aquesta és una jugada bona diu que va arribar a la conclusió de quina bona veient unes línies en una altra variant que el negre ha fet amb el C7. Hi havia gent que jugava torre 4 en una posició similar a aquesta per fer pa. I que tot i que la feia, després de torre 4... No cal... Esotèric, ja. Això ja és esotèric. Però que li va servir d'inspiració de dir... Però quan és relativament... Rara, no? Perquè en cavall 7, en cavall H7... La del Larsen, no? La torre que hi ha, té que moure's, si no. Bueno, i deia que li va servir d'inspiració per dir, ostres, si fan una jugada tan rara com torre 4 només per fer el fil F4, i aquí la puc fer directa, doncs, com a mínim, és interessant, no? Llavors, es va posar a investigar aquesta, un tal Negi, no sé si el coneixeu, un GM indi, i en un llibre seu recomana que el fil F4 s'ha jugat. I aquí, bueno, hi ha relativament poques partides, però perquè és l'últim grit, diguéssim. Aquí s'ha provat fins i tot aquesta. Fa gràcia, no? Perquè és com dir, bueno, jo estoy en tu, quan tu també, tu haces una semi-unge, pues jo també, no? En el sentit, bueno, pues, llançar aquest PO, no? Per crear aquí una petita molèstia a l'error. Això s'ha jugat una partida per correspondència, és interessant. Però jo, a la conclusió que he arribat és que m'agrada aquesta. Les blanques, segons el Negi, aparta la dama de la mirada de la torre, normal. I aquí segueixo veient malament aquesta, com sempre, perquè després de D5, té un pas, abans de F5, i torre E8, que podria ser una seqüència relativament lògica, no? Per amagar el fill i tal. Aquí no sé si el vostre instint assassí us diu que poden haver entregues. Poden haver entregues a H6, no? Com aneu l'instint assassí per aquí? G4 o Bishop H6 also. It's candidate move, yeah? Both. Bishop H6 is good. Normal, sí, no? Sí, i aquesta variant és la que em reservava abans. Recordeu que us he dit, després us explico una variant on es veurà que la dama està movint a C2 que a E2, perquè fixeu-vos que ara la dama ajuda en aquest atac. Què us sembla aquest atac? Ah, què? I dos, no? I ara? Cavall per fer. Si no, te xiste. Si la dama estigués aquí, no estaria col·laborant amb l'atac, no? Però amb la dama aquí, apuntant aquí, l'atac és fortíssim, perquè fixeu, rei pa, no? Aquí? Sempre he entregat dos fustes, eh? Dos fustes. Però està guanyant, per sort. No pot anar avall, si anés avall, vindria aquesta, perdó. Ah, no, se m'anava amb aquesta perquè el mat aquí sembla inevitable, però és evitable perquè té aquesta. I el negre aguanta, no? Però jo m'he jugat molt millor, que me la direu vosaltres, que no és que vagi així. Axis, no? Axis. Així de simple, no? Axis guanyant l'acto, perquè quan es maten una i quan es canti una, impossible per a tothom. Aleshores, la crítica seria aquesta. Joder, que ja és. Per mirar de fugir a lo loco, no? Molt bé. Però no pot funcionar això, no? No, perquè el torrem al cap d'entrar allà. Torre de 5. Torre de 5. Molt bé, torre de 5. Torre de 5. Va.
anat en una. Me n'has anat en una, també. Aquestes mans, no tot res, vull dir, quan amenaça les vaig sobrant. Ho has d'haver calculat, però ja han entregat les peces, no? Clar. Com et deixis una jugada, o tres coses una jugada, l'hem fet tot. De cap a un, no? Però en posicions on veus que amenaço dos mans a la vegada, no tot res, vull que vagi a cinc, ja veus. Veieu que la dama de C2, aquesta idea del indi, del negui, és molt oportú tenir-la en aquesta diagonal pels sacrificis que poden venir així. Això no ha passat de partida real, això són anàlisis. Són anàlisis, però sí. Però interessant. Això és la variant Carromat. Sí. Carromat. Jo vinc al torreig amb la idea de jugar-la, però de moment no he pogut. Però jugo en aquesta línia. Aquí tinc una idea pel negre, que és... Perquè jo vull jugar amb negres, això, eh? És com més atractiu per blanc, perquè té aquests atacs i tal, però a mi m'agrada amb negres. Sabeu quina jugada crec que és la millor amb negres aquí? Amb tot el que hem après, que estem en flux perquè hem de fer jugades útils i tal i qual, quina creieu que pot ser la jugada útil del negre abans de fer cap reacció al C5? El R8. Perdó, la... Aquí, torre aquí, amagat la dama i juga al negre. Ja us estava explicant que C5, D5, jo pren i cavall F5 és molt malvat. Doncs la jugada... Torre 8. No, és que ja ho han dit per allà. Cavall G4, bueno, s'hauria d'investigar. Ah, perquè guai, per allà. L'alfi l'F8, perquè quan jo treu C5 i... I el cavall no? I el cavall per què no? Perquè ja estic visualitzant que... Estic visualitzant això i les entregues aquí, llavors necessitaré això. I després ja m'activaré la columna, no sé què, però no hi haurà aquelles entregues que hem vist abans. Llavors, torre E8... La torre també pot sortir en el futur? A mi vinc quan la casella d'arma. Sí. De fet, he vist una partida entre uns indis que fan aquesta, i quan més tard acaba quedant aquesta estructura així, la dama 6 recolza un torre de 2 que hi ha en una variant concreta i és bo pel negre, no? Però el dama 6 em sembla més interessant guardar-te'l perquè no tens pressa. Sempre s'ha de fer la jugada que saps que faràs segur. Llavors la que necessito segur és aquesta. La meva idea és torre de 8. Llavors ja tinc a mà el fill F8 i com el blanc està en Zuxman, ara busqué jugades, però vaig comentar amb gent, em proposaven aquesta, en plan de dir, a veure què jugada útil tiene el banco aquí, em proposaven aquesta, però ninguna d'elles és especialment constructiva i jo tinc el T5 ja preparat, o el fil F8 primer, o dama A6 primer, o sigui, jo sé les jugades útils de què disposo i no tinc clar quines són les del blanc, llavors aquesta posició la veig molt rica i molt interessant per jugar i... Demà mateix em deixen jugar-la, perquè tinc bona sensació. I volia compartir amb vosaltres més o menys tot el que sé d'aquesta variada i d'avui. D'acord? Us sembla bé que ho deixem aquí? Sí, moltes gràcies. Molt bé. Gràcies. Com sempre, un plaer. Són molt participatius i molt directes. Els que no han vingut... Però ha quedat gravat. Sí, que ha tingut realitat. Ho hem gravat en vídeo per... Ho hem gravat en vídeo, no? De fet, ho heu gravat. Ja està. Què tal? Molt bé. Molt bé. Estic a la carta? Sí. De la carta? Sí. De la carta? Sí. De l'espanyol?